He de confessar que m'alegra que es porti este debat a una sessió plenària de la Diputació de València. No m'alegra tant que durant els últims dies el debat hagi estat trufat de mentires i manipulacions i d'estratègies partidistes. No m'alegra tampoc que l'oposició no aborde la temàtica amb la seriositat i l'amplària de mires que requereix per poder sumar i proposar mesures que faciliten un millor futur pensant en el bé comú i no sols en el d'uns quants lobbies o grups de pressió. En definitiva, no m'alegra gens el poc calat intel·lectual amb el que s'han abordat les declaracions del ministre Garzón i anem a intentar que així no passe. Per poder ubicar-nos, anem al principi d'este tinglao. El 3 de gener, Alfonso Fernández Mañueco, que uns dies abans havia anunciat eleccions a Castella i Lleó per al 13 de febrer, publica un tuit enllaçant l'entrevista i manipulant les paraules del ministre. Mañueco ocultava que Garzón es referia exclusivament a les granges industrials i, maquiavèlicament, amb açò, pretén que no es parle del per què d'un dia per a un altre trenca el seu pacte amb Ciudadanos i convoca eleccions. I pretén també que no es parle tampoc de que exmembres del seu equip l'impliquen en el finançament il·legal del PP en Castella i Lleó i que en aquests moments un jutge l'investiga. I este és realment l'origen del revolt, no ho oblidem. Queden menys de 3 setmanes per a les eleccions en Castella i Lleó, en les quals tot apunta que s'intentarà que parlem de macrogranges i no de macrogranujes. I com era d'esperar, ens trobem com l'oposició trasllada al desgavell també així, donant continuïtat a eixa forma de fer política, en la que es tracta la ciutadania de tonta i s'intenta manipular allò que cau pel seu propi pes. I és una llàstima, perquè quan un partit cau en aquestes pràctiques no pot ser altra cosa que falta de propostes i idees. Esta falta de propostes i d'idees també s'aprecia al llegir els cossos argumentals de les seues mocions i les seues propostes d'acord. Per una part tenim a Ciudadanos, que demana reprovar al ministre, cau en la trampa i entra en el xoc de manipular les veritables paraules de Garzón, no separant la ramaderia intensiva de l'extensiva i generant un totum revolutum en el que aprofita aquesta intencionada argumentació genèrica per no mullar-se en els danys que aporta la ramaderia industrial i acaba fent un gir en el que de sobte ja sí que diferencia entre ramaderia industrial i extensiva per demanar més mitjans al govern d'Espanya, deixant entreveure al final que reconeix més positiva la ramaderia extensiva, que és exactament el mateix que ha dit el ministre. Després tenim el cos argumental del Partit Popular, el partit de Mañueco, l'impulsor d'esta patranya. Recordem la seva evident intenció per desviar l'atenció d'allò que se li acusa i poder traure rèdit a les properes eleccions del 13 de febrer. I per últim tenim a Vox, que a més de també manipular les paraules del ministre, directament es passa pel nas les evidències científiques sobradament demostrades pels científics, per la ONU, pels experts, i sense miraments demana la desaprovació de l'Agenda 2030, del Pacte Verd Europeu, de la transició ecològica, equipara la ramaderia industrial amb tradicions del món rural i fins i tot s'atreveix a passar-se pel forro un dret constitucional afirmant que no podemos aceptar ni una declaración más de un miembro del gobierno. Visca la llibertat d'expressió, senyores. Miren, no sé si ho veuen, això és la ramaderia industrial, la que vostès tant valoren i que fins i tot s'atreveixen a dir que comporta benestar animal. Algú pot donar crèdit a que vostès consideren això benestar animal? El fet que les normatives permeten que les zones d'engreixament puguen emmagatzemar porcs de 20 quilos cada 0,20 metres quadrats és un exemple de com els estàndards permeten situacions perjudicials per als animals. El mateix ocorre amb les directives europees que permeten que procediments com la castració dels porquets es puguen realitzar sense anestèsia abans dels 7 dies de vida. Les macrogranges són la màxima expressió de la ramaderia industrial. En aquesta lògica, el que prima és obtenir el màxim benefici econòmic al mínim cost. Esta visió aplicada als animals significa que estos són convertits literalment en mercaderies. Per això, més enllà de les normatives, el que succeeix és que els animals pateixen des del primer minut de la seva vida, amuntegats en naus industrials, sense poder desenvolupar cap comportament natural. Sols veuen la llum del sol el dia que els fiquen en el camió camí de l'escorxador. I això, senyores i senyors, mai pot definir-se com a benestar animal. Està sobradament provat que el model ramader industrial, i recorde al que feia referència el ministre Garzón exclusivament, este model és responsable de nombrosos impactes ambientals i també socials.
Accelerar la deforestació, ja que la ramaderia industrial és un model dependent enormement de la ingesta de pinsos, la producció dels quals està afavorint la deforestació accelerada a països com Brasil, Uruguai o Argentina, destruint la biodiversitat i produint desplaçaments forçosos de poblacions. Però també contamina l'aigua, el sol i l'aire al nostre territori. La contaminació es produeix per la generació de purins, estos carregats de nitrats i també d'amoniacs, destrueixen els terrenys agrícoles que tant ens preocupen i contaminen l'aigua dels aqüífers. Per cert, senyora Les i senyora Gil, la Comissió Europea ja ha donat diversos ultimàtums a Espanya en aquest sentit. També contribueix al canvi climàtic per la desaparició del pasturatge extensiu que afavoreix la proliferació d'incendis per la no eliminació de les males herbes. Es vulneren els drets humans com el de l'accés a l'aigua potable, perquè encara que vostès no ho sàpiguen, en algunes zones properes a granges industrials les persones no poden beure aigua de l'aixeta perquè està literalment contaminada de nitrats. Implica la despoblació en les zones rurals. Al contrari del que diuen els grans empresaris, hi ha estudis que demostren que un 74% de les localitats amb aquestes instal·lacions perden més població que les que no les tenen, i això no sols és perquè l'olor ha de ser insuportable. Els xicotets productors s'estan extingint, la disminució dels costos de producció tira a la baixa els preus i els xicotets van arruïnant-se i desapareguent. Els ramaders independents deixen de ser-ho perquè es veuen abocats a signar contractes amb grans companyies que al final són les propietàries reals i damunt són els xicotets els que posen la infraestructura, assumeixen els deutes i els riscos, es responsabilitzen dels problemes mediambientals i es queden amb tots els marrons. Cada vegada més grans i en mans de menys. A Espanya, la concentració d'animals en les granges ha crescut des de l'any 2015 un 9%. Hi ha 3 milions més d'animals en 11.000 granges menys. Que jo sàpiga, això sols incrementa la riquesa d'uns pocs i empobreix a molts altres. I no hem d'oblidar els problemes de salut, com la grip aviar i tot això que ja s'ha parlat. Miren, si després de tots aquests arguments volguérem donar-li a la seva estratègia un toc d'humor en forma de tremending topic, podríem acabar dient que la derecha está enfadada con Garzón porque el ministro ha dicho que el agua moja. Així que, senyores i senyors de l'oposició, no intenten vendre'ns la moto, que l'aigua sí que mulla i vostès ho saben, i facin el favor de dedicar el seu temps a proposar mesures que faciliten un millor futur per als nostres territoris, per als animals i també per a les generacions venidores. Moltes gràcies.